convidat de la classe, que és l'Àlvaro! Us he portat un llibre que es diu El diari de grec, de l'edició 9, i es diu Carretera i manta. Què tracta aquest llibre? Tracta sobre que el grec se'n va de viatge, de vacances. Té alguna col·lecció aquest llibre? Sí, té fins al número 10, fins que jo sàpigui, i me'ls he llegit quasi tots. T'has llegit d'aquesta col·lecció? M'he llegit el diari de grec, un pringao total, la ley de Rodrik, que és el segon, el 8, que és mala suerte, el 9, que és aquest, que es diu Carretera i manta, i el 10, que es diu Vieja escuela. Quina és la part que més t'agrada? La part en què li diuen que es poden anar de vacances, però no en avió, I llavors com se'n va? en cotxe. Recomanaries els booktubers? Sí, perquè és un llibre que fa molta gràcia i és molt divertit. Qui és l'autor d'aquest llibre? Jeff Kinney. Fins aquí el vídeo d'avui amb l'Àlvaro. Gràcies per haver vingut al canal. De res. No s'oblideu de subscriure-vos, activar la campaneta per no perdre's ningú dels nostres vídeos, donar-li a like i comentar als comentaris si us heu llegit algun llibre de la col·lecció de Diari de Grec. Adeu!